Som a la Rambla, a la vorera que hi ha davant del Centre d'Art Santa Mònica. La Copito, amb una màscara de goril·la i una armilla reflectant on es llegeix We are not your landscape, demana a la gent que s'acosti. Dues persones sostenen una pancarta que diu una futura sodomita. Es tracta de la Diega, Mulleres i Tassio. Al seu costat hi ha la Machona. Porta un vestit tradicional del ball andí del caporal, lluent i amb colors negres, blancs i ataronjats. Copito s'ajup i es posa a escriure amb un guix blanc al terra. Escriu amb lletra lligada. Escriu este buzón es seguit d'una reixa del clavegueram. I a l'altra banda de la reixa segueix escrivint. Un nido. La immunda, vestida amb tutú blanc i samarreta i caputxa negres, se situa al costat de la pancarta. Primer pla de la Copito, amb un cordó groc que li penja del cap. Bicho, amb samarreta negra i una faldilla rosa, sosté una corda per un extrem. Col·loca un mosquetó amb uns cordons de diversos colors a la punta de la corda. La Jorge s'acosta i enganxa un mosquetó amb cordons prop de l'altre. Estira la corda cap a un fanal i s'asseu a un banc de formigó. La Bea sosté l'altre extrem de la corda. La resta de membres de la comparsa va enganxant els seus mosquetons, repartint-se pel llarg de la corda. La Copito també hi enganxa el seu. Excepte Bicho i Bea, que sostenen la corda pels extrems, tota la comparsa s'asseu al terra i comença a trenar els seus cordons. Els membres de la comparsa segueixen fent les trenes amb els cordons que tenen lligats als mosquetons. Cadascú va al seu ritme. Els cordons de les trenes són de diferents colors: verd, negre, rosa, groc. La Bea sosté el seu extrem de la corda. Va vestida de negre i porta una bossa de roba vermella on hi ha brodada la frase «Jayala por los pueblos en resistencia». Les portadoris de la pancarta també s'han acostat a la corda i enganxen els seus mosquetons per fer una trena.
Alguns comencen a acabar les seves trenes i fan un nus per lligar-les. Altres segueixen trenant. Hey, yo, alles klar. Assegudes l'una al costat de l'altra, hi ha la Víctor, la Nat i la Bea, amb faldilles grogues i blaves. Entremig d'elles hi ha la Sílvia, que du una mascareta amb les xifres 7291, i Tatiana, que ha deixat les crosses al terra i porta una samarreta blanca i uns auriculars d'insonorització. Algunes persones que passen per la Rambla s'aturen i es queden mirant. Altres fan fotos amb els mòbils. La Copito és a punt d'acabar la seva trena, amb fils de color groc, negre i rosa. La Víctor s'aixeca per acabar la seva trena. Víctor i Jorge ja han acabat les trenes. La resta segueix. Veiem l'equip de suport d'àudio, la Fanny i el Charles. Ell porta una dessuadora negra on es llegeix Black Lives Matter. Primer pla de la immunda, que porta els ulls i el front pintats de blanc. Unes espirals de perles li surten del nas, damunt del seu bigoti, com si fos un fals bigoti o els ullals d'un senglar.
Va vestida de negre amb una caputxa que li cobreix tot el cap. La Nat i la Sílvia segueixen amb les seves trenes. La resta sembla que ja ha acabat. Ara tothom comença a desenganxar els mosquetons de la corda i se'ls enganxen a sobre seu, en diferents llocs. La comparsa comença a girar les matraques que duen i criden a bailar la morenada. Comencen a desplaçar-se en direcció a l'estàtua de Colom i van fent sonar les matraques de tant en tant. Nat, Víctor, Bicho, Jorge i Bea s'aturen davant la porta del centre mentre comencen a sonar unes notes de piano. La parella que sosté la pancarta d'una futura sodomita els acompanya. La comitiva de la comparsa, amb la pancarta al capdavant, és a punt de creuar al mig de la Rambla. Però la cançó segueix i la comparsa es posa a ballar davant la porta del Santa Mònica. Sona la cançó Idilio, de Maria Juana. Les membres de la comparsa ballen la morenada, una dansa tradicional andina. Totis porten un cordatge damunt la samarreta negra, lligat amb uns nusos que recorden el shibari japonès. Al fons, veiem la Immunda, arrossegant una capsa blava amb els textos de les invocacions. Els 5 membres de la comparsa segueixen ballant al ritme de la cançó, amb una coreografia en la que fan voltes, alcen els braços i criden. A mesura que ballen, comencen a creuar el carrer per arribar al mig de la Rambla, on els espera la pancarta d'una futura sodomita. Copito i la Machona segueixen la comitiva.
mica en mica, el ball va pujant rambla amunt. I va passant per davant de les paradetes d'artesania. La Immunda també el segueix, arrossegant la capsa d'invocacions. Finalment, la música s'atura i les dansaires criden i fan sonar les matraques una vegada més. La Immunda comença a repartir textos d'invocacions entre la gent que s'aplega. Bea i Bicho comencen a fer rodar la corda, mentre la Machona i la Immunda van movent-se compassades seguint un ritme i picant de mans. La corda segueix rodant i veiem com Jorge també es posa a repartir invocacions entre el públic. Segueixen els cops rítmics de la corda picant contra el terra cada cop que dona una volta. De fons, sentim que part de la comparsa comença a entonar una cançó. Yo soy esa perra, soy canina, estoy maldita, la muerte no me quiso, después que saqueaste mi cuerpo, mi cuerpa. Mírame ahora, mi boca escupiendo, veneno en tu boca. Yo soy esa perra. Un infant d'entre el públic decideix acostar-se a la corda i comença a saltar. Aconsegueix fer 3 salts i després surt entre aplaudiments de la gent.
Una altra persona del públic decideix provar sort. Li costa entrar. Aconsegueix fer un salt a la corda i després torna a arrencar fins a saltar unes vegades més i parar quan li cau el mòbil al terra. Després entra la immunda. I seguidament, una altra persona entra amb ella i segueix saltant una estona sola. De fons, segueix la cançó d'invocació de Yo soy esa perra. Veiem la immunda ballant al costat de l'Anat. Jorge entra a saltar la corda. La immunda crida «Yo soy esa perra» i la comparsa li respon «I am that bitch». La comparsa crida i fa sonar les matraques. Finalment, es deixa la corda al terra, formant una línia, i els membres de la comparsa s'hi posen a sobre, arreglant-se les trenes i els vestits. Copito comença a escriure de nou al terra, amb un guix. Caminar con los pies. Sobre la corda, la resta del grup segueix arreglant-se les trenes i les faldilles. ¿Te pusiste la pollera después de esta siesta? No, que había una cosita. Ah, sí. Y no sabía si estaba con el La immunda continua repartint papers entre la gent.
Mentre, Copito ja ha acabat d'escriure la frase sencera. Caminar con los pies sin notarlos. La resta de persones que són damunt la corda segueix arreglant-se. Alguns es posen bé les trenes, altres es pinten els llavis. Nat i Tatiana xerren entre ells. Copito és asseguda al terra, apartada de la corda. Té davant un cubell de plàstic blau amb uns pinzells i dues sabates de taló vermelles. La Machona s'uneix al grup de la corda i es posa al costat de Tatiana. Copito, mentrestant, es posa unes ulleres taronges, però decideix treure-se-les. Bea segueix repassant amb el pintallavis alguns membres de la comparsa que són damunt la corda. Repassa els llavis de Tatiana i després els de la Machona. Finalment també repassa els de la Sílvia, que s'ha acostat al grup. Jorge fa girar la matraca i crida «Suelta la música». La resta del grup crida i fa sonar les seves matraques mentre la música arranca. Víctor, Nat, Jorge, Bicho i Bea tornen a unir-se per dansar una morenada mentre sona Linda Morenita, d'Aullagas. Les seves faldilles van voleiant mentre avancen mica en mica en direcció a l'estàtua de Colom. La resta de la comparsa els segueix uns metres enrere. Al capdavant de la comparsa segueix la pancarta d'una futura sodomita que duen Diego i Tasio.
Uns metres més endavant, s'aturen enmig de crits i fent sonar les matraques amb els braços en l'aire. La música torna a sonar i el ball segueix, menys coreografiat i més lliure. Els 5 membres es situen en fila i van avançant fent ziga-zaga al ritme de la música. Quan s'acaba la cançó, criden i tornen a fer sonar les matraques amb els braços en l'aire. El grup avança una mica més en direcció a l'estàtua de Colom. Date vuelta para acá. Bea i Bicho tornen a deixar la corda al terra, formant una línia lleugerament corbada. Els 5 dansaires s'hi asseuen al voltant i enganxen els seus mosquetons a la corda. Miren cap amunt, mentre darrere seu podem veure l'estàtua de Colom. Ha començat a plovisquejar i algunes persones passen amb els paraigües oberts. La matxona comença a dir xa-xa-xa-xa-xa.
I segueix dient paraules amb el so ch. Chabela. La resta del grup s'hi uneix. Chancho cochino. Charcha. Charchela. Chela. Choribán. Choribán. Chamuco. Cochina maribaya. Choque. Chocha. Cochayuyo. Chuche tu madre. Chucha. Chúpala. Shisha. Marimacha. Chachara. Chancha. Ucha. Mucha. Chola. Chongo. Chabela. Chulo. Chacabuco. Chuchi. Chicharrón. Chucha. Churrasca. Mariposa. Cochayuyo. La matxona comença a moure's rítmicament i picant amb els peus a terra. Sonen els picarols que porta les cames. I fa girar 4 boles de color verd, blanc, negre i vermell que du lligades amb una corda a la mà dreta. La immunda apareix en escena i llença confetis i papers de colors davant la resta del grup, que segueix assegut mentre fa rodar les matraques. Es posen a cridar la Nàdia. La immunda acompanya la Nàdia fins on està el grup. La Nàdia, amb ulleres, una jaqueta verda i una cúfia vermella, sosté un paper a les mans. Li acosten el micròfon i comença a llegir en àrab. إسرائيل كيان صهيوني سرقوا أرضي سرقوا تاريخي سرقوا هويتي مرتزقة لصوص سرقوا الجبل سرقوا النهر سرقوا البحر جشعون كاذبون سرقوا خبزي سرقوا طعامي سرقوا مائي جبناء انتهازيون سرقوا البيوت سرقوا الأحياء سرقوا الشوارع منافقون عنصريون سرقوا العدالة سرقوا الجغرافيا سرقوا الاقتصاد مستوطنون فاشيون سرقوا المدن سرقوا القرى سرقوا القدس قتلة مجرمون سرقوا حياتي سرقوا خارطتي سرقوا ثقافتي لكن لن يسرقوا ابتسامتي لن يسرقوا إرادتي لن يسرقوا كرامتي. Quan acaba de llegir, la comparsa l'aplaudeix. Ella passa a la pàgina i segueix llegint en castellà. Es una entidad zionista. Me robaron la tierra.
me robaron la historia, me robaron la identidad. Mercenarios, ladrones, robaron la montaña, robaron el río, robaron el mar. Mentirosos, codiciosos, me robaron el pan, me robaron la comida, me robaron el agua. Cobardes, oportunistas, robaron las casas, robaron los barrios, robaron las calles. Hipócritas, racistas, robaron la justicia, robaron la geografía, robaron la economía. Colonos, fascistas, robaron las ciudades, robaron los pueblos, robaron Jerusalén. Criminales, asesinos, me robaron el mapa, me robaron la cultura, me robaron la vida, pero no me robarán la sonrisa, no me robarán la dignidad, ni robarán mi voluntad. Muchas gracias. Crits, aplaudiments i matraques de la comparsa. Jorge s'aixeca del terra i abraça la Nàdia. ¡Visca Palestina y ahora! ¡Vive Palestina libre! Mica en mica, els components del grup es van aixecant. Música! I mica en mica es posen a ballar quan torna a sonar la música. Els 5 dansaires reprenen una coreografia, movent els malucs i girant i alçant els braços amb les matraques de tant en tant. Porque soy intocable. A poc, el grup s'acosta al semàfor. Porque soy intocable. Creua la Rambla Una. ¡Vamos! i torna a creuar el carrer fins a situar-se al costat del centre d'art. Diego i Tàssia segueixen al capdavant amb la pancarta. La comparsa segueix ballant la morenada una estona més davant la boca del metro. Quan s'atura la música, s'atura el ball.
Copito s'acosta amb el cubell blau i els pinzells cap a la paret lateral del centre. Assenyala algú fora de pla. Fa un gest amb el puny. I comença a pintar unes lletres amb aigua a la façana exterior del centre. Escriu Blanco, blanco, respeta. I després s'acosta amb la mà estesa i el pinzell cap a la gent. Somrient, Patri Vizcaíno, amb una jaqueta lila i uns auriculars verds, li agafa el pinzell. Mentre, Copito s'acosta de nou a la façana, a l'altra banda de la porta. I després de mirar-se al públic, segueix pintant amb aigua. Escriu amb lletra lligada. Ojo con el ojo folclorizante te. Quan ha acabat, Tatiana li recull el pinzell i es posa a pintar a la paret, sota el primer text. I escriu No soy tu inspiración. Sílvia també agafa el pinzell que ofereix Copito i s'acosta a la paret.
A l'esquerra del primer text, consulta el seu mòbil i pinta. 7.291 personas dejadas morir. Repassa el text de nou amb el pinzell. I deixa el pinzell al cubell. Llavors, Copito ve, recull el cubell i fa un gest amb la mà com de comiat. Diego ha deixat la pancarta. S'acosta a la paret i es posa a pintar sobre el text de la Sílvia. I escriu las tierras robadas i passant a l'altra banda de la porta que hi ha a la façana, segueix. Serán recuperadas. Les lletres d'aigua de les primeres pintades ja no es veuen a la façana. Música! Jorge crida música i fan sonar les matraques. Les dansaires es disposen en dues files de 3 i 2 persones situades l'una davant de l'altra i amb uns metres que les separen mentre van ballant.
acaben de ballar, Copito es treu les sabates vermelles de taló que duia i el grup torna a ballar quan comença de nou la música. Les dues files de 3 i 2 dansaires van movent-se i entrecreuant-se en aquesta coreografia. La Machona segueix el ritme de la música des d'un costat. L'equip d'àudio, amb la Fanny i el Charles, se situa al mig del ball amb l'altaveu. Es forma un cercle al seu voltant i la Machona s'hi uneix. Tothom balla fins que acaba la cançó.
Copito torna a acomiadar-se de la gent amb la mà Escucha, Viole. Xocolata insurrecta. i s'aixeca la màscara de goril·la per anunciar la xocolatada.